Bones, soc en Marc i soc el tècnic responsable de l'Esplolab. L'Esplolab és un espai de fabricació digital on acostem les tecnologies a la ciutadania de forma totalment oberta. L'Esplolab és un espai de l'Ajuntament d'Esplugues amb la col·laboració del CIMUPC. Durant aquest Nadal estem fent un projecte amb el museu amb el que amb la màquina de tall làser gravem sobre rajoles l'estel d'Esplugues. Per dur a terme el projecte, el que hem fet és, a partir de la imatge de la rajola original, hem vectoritzat les línies per tal que la màquina les pugui interpretar i saber quina operació i quin recorregut ha de seguir. Hem vectoritzat aquesta imatge i llavors l'hem enviat a la làser, fent treballar el làser a una potència baixa i a una alta velocitat, per tal que el làser es quedi només a la superfície de la rajola.